El conseller de Justícia, Germà Gordó, ha inaugurat les obres de rehabilitació del Comú de Particulars de la Pobla de Segur, una associació gairebé bicentenària que vetlla per la cultura local i que forma part de la història del poble. S'ha intervingut amb nombroses actuacions en aquest poble. No tan sols des d'un punt de vista d'actuacions per tal d'afavorir els seus socis, des d'un punt de vista industrial, agrícola, que també, sinó també des d'un punt de vista cultural i més enllà. Per exemple, van participar en la residència sanitària de la Pobla de Segur. Per tant, han participat d'una manera molt intensa, d'una manera molt àmplia, en tots els camps, en benefici dels socis, però també en benefici de la Pobla de Segur. L'edifici on actualment s'ubica el Comú de Particulars és de l'any 1935, de manera que s'ha fet una remodelació important tant a l'interior com a l'exterior, que s'ha finançat a través de la Generalitat, l'obra social de la Caixa i les aportacions dels propis socis del Comú. Aprofitant la seva estada a la Pobla, Gordó ha comentat que el govern català no està d'acord amb la proposta del ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, de centralitzar els jutjats a les capitals de província, fet que suposaria l'eliminació de 40 partits judicials a Catalunya i uns 900 jutges de pau. De cap de les maneres pot passar això per allunyar l'administració de justícia del ciutadà, perquè què li passaria no al ciutadà de la Pobla de Segur, que quedaria molt lluny, i al de la Vall d'Aran, i el de la comarca de la Terra Alta quan hagi d'anar a Tarragona, i el de la Cerdanya si ha d'anar a Girona, i el de Berguedà si ha d'anar a Barcelona. Això és una autèntica barbaritat. El govern català ja ha fet arribar les seves propostes al Ministeri en relació amb aquest assumpte i espera que el ministre recapaciti la proposta.